L'escultor i pintor de Pollença, Joan Bennassa, es posa aquests dies a la torre de les Puntes de Manacor. Cossos nus, plens d'erotisme i sensualitat, omplen les parets d'aquesta sala. Aquesta exposició està muntada d'alguna manera en les gloses eròtiques que va reunir en Gabriel Gené Manila ja fa un bon grapat d'anys, crec que eren els anys 70, i que no havia recollit el pare Ginart. I a partir d'aquestes gloses eròtiques, jo la que m'ha preparat va ser explicar que a Mallorca hi havia una sexualitat. A més, una sexualitat que jo penso que és ampli, no era només d'homes, perquè les gloses també són una cosa de dones i no tenen cap tipus de vergonya en explicar-li a l'home que des que és un coàpat, no sé quantes coses més. És dir, jo penso que la dona mallorquina és una dona amb mando, és dir, familiar però amb mando, i que el sexe quan té una part important en el comportament d'aquí. La mostra està formada per una vuitantena de quadres. Quadres que sí que arrastren de qualque manera, a més que arrastren allà on pitgen, diguem, tenen són part de la vida. A mi de vegades, jo ara ja he tingut fills petits, ara ja tenc nets i hem conviscut amb aquestes coses en tota la normalitat, és dir, que se pot conviure. És dir, la sexualitat, a diferència de l'amor, l'amor, alguns filòsofs diuen que és una malaltia. La sexualitat, és dir, és un alliberament, és com si fos la medicina. Joan Bennassa se defineix com un pintor figuratiu, però utilitza diferents tècniques a l'hora de donar vida a les seves creacions. He anat canviant moltíssim, és dir, no és exactament aquarel·les, és una mena de pintura. Jo m'ho faig, però quan treballo amb el paper sí que la fan té més aigües, és dir, aigües, tintes xines, algun pastel, i en les coses grosses potser ja són una tècnica mixta, ja són acrílics i òlids. Una de les novetats que presenta aquesta exposició a la Torre de les Puntes de Manacor són dos quadres de gran format, també sobre el tema eròtic i amorós. Realment els grans formats m'agraden, és dir, jo trobo que m'adon més, és dir, els quadres petits els puc solucionar amb més habilitats. El de gran format són necessàries les habilitats, però fa falta molt més que diguem-ne. Així tot, la composició que hi ha un quadre petit també està en el quadre grossos. A mi el gran format m'agrada perquè tenen una realitat aplastant, és dir, per tamany ja te guanyen. La temàtica que he aplicat és la continuació de lo que jo dic baralla de coses. A mi m'agrada parlar del món, d'un món en futur. És dir, jo estic content d'haver nascut, és dir, estic content d'haver viscut en aquest temps i vull traslladar això als meus fills, als meus nets i a la gent que són amics meus. En la qual la meva pintura jo crec que és un cant a l'alegria. Jo crec que desgràcies basta obrir els diaris, basta veure les fotos que avui en dia se faran fer per entendre que és difícil viure en aquest món. Així tot, jo crec que no hi ha res més que aquest món i que val la pena aprofitar el temps. La Torre de les Puntes és un dels edificis més característics de Manacor que data del segle XV. Des de fa anys és una reconeguda sala d'exposicions. Aquests dies acull aquesta mostra del pollencí Joan Bennassa. Aquesta exposició, que vam inaugurar el dia 24 d'octubre, romandrà oberta fins dia 5 de novembre, de dimarts a divendres, de 6 a 8. De totes formes, si hi ha grups, centres escolars, associacions que vulguin visitar l'exposició fora d'aquest horari, basta que se posin en contacte amb el Departament de Cultura de l'Ajuntament de Manacor i molt gustosament vindrem a obrir, ens amoldarem. Joan Bennassa no atura. Ja té en marxa nous projectes per dur a terme aquests pròxims mesos. De Joan Mallorca Eròtica va començar una nova manera de fer feina, que era intentar, a més de treballar amb el que a mi m'interessava, aprendre a explicar-ho d'una altra manera. És dir, per això va sortir el llibre. Aquest llibre després n'ha duit un altre, que és un llibre damunt la societat balear, que l'he fet a partir del món del bé, i que pròxim estiu, si no hi ha res de nou, tem previst treure el que és la part cultural. I, no sé, reunir-los els tres dins una xarxa en la qual tindria el sexe, la societat i la cultura de les illes, amb un tirat mediterrani. Jo de cada dia me sento agraït a pertenèixer a aquest petit món, que és un món més antic que se coneix. Joan Bennassa ha exposat en comptades ocasions a Manacor. Per això li fa una il·lusió especial poder compartir amb els manacorins i gent de tota la contrada aquesta obra seva.